Bé, continuem amb la comparativa. Continuem volent saber què podem fer en aquests 5.575 milions d'euros. Només d'un any, només de 2005. Ja he dit que són durant 30 anys. La xifra no coincidirà entre diversos anys, però en 2005 són 5.575 milions d'euros. Què podríem haver fet en aquests diners? Molt senzill. A veure, l'Hospital de la Fe se li ha donat una publicitat molt gran, és un hospital molt bo, és... Només en els diners de 2005, un o no, 15. 15 hospitals. De fet, no necessitem 15 hospitals com la Fe per atendre la salut de tot el País Valencià. O sigui, sobrarien diners. També sabem que els instituts, les escoles, no estan en el millor estat. I què podrien fer en aquests 5.575 milions d'euros? Podrien construir instituts o reformar-ne d'altres, no? Bé, només en aquests diners d'un any es podien construir 2.706 instituts de secundària. Vam buscar per internet, en la pàgina web de la Generalitat, quants instituts públics de secundària hi havia en el nostre territori. Actualment n'hi ha 374. 2.706. 374. Sobrarien diners.